Figueres recupera la campanya gastronòmica dedicada a la figa. Des de l'any 2006 s'havia dit Menja't la figa, ara s'ha batejat com en Figa't. La promouen Comerç Figueres i la Cuina del Vent amb la col·laboració de l'Ajuntament. Del 18 al 24 de setembre hi participaran una vintena de restaurants que elaboraran plats amb la figa com a ingredient principal. Aquestes figues, que actualment la més utilitzada és el tipus coix de dama, combinen perfectament amb la gastronomia empordanesa. I, per tant, l'objectiu de la campanya és molt clar, és posar en valor aquest producte alimentari de primera de què disposem a l'Empordà i fer una campanya gastronòmica en què la gent pugui anar als restaurants que participen, un total de 20 restaurants, i pugui degustar plats cuinats amb la figa. I aquesta acció es durà a terme del 18 al 24 de setembre d'aquest 2023 i cadascun dels restaurants la idea és que facin un plat que contingui aquest element culinari com és la figa i que el preu d'aquest plat serà totalment lliure a elecció de cadascun dels restauradors. I és que la figa permet moltes aplicacions gastronòmiques, des d'amanides a postres passant per salses. Bueno, la figa el que ens dona molt és l'opció tant de primers, amanides, freds, plats, salses, calents. És un producte molt versàtil, no? Diguéssim. Sí que és veritat que últimament es treballa molt amb la figa coll de dama, que hi ha moltes varietats també que hem comentat abans de figa, però últimament coll de dama ens fa que sigui més funcional amb aquesta dolçor que té, poder-la fer amb uns amanides, es pot fer amb salses per acompanyar un magret, qualsevol tipus de carn, fins amb peixos també. Maridar amb vins també és molt fàcil per aquest gust que té potent la figa, i amb postres també simplement menjar-la sola o acompanyar-la amb alguna mousse o alguna elaboració. És un producte que tot cuiner desitja arribar a la temporada i treballar amb aquest producte. El dia 23 a més, la Cuina del Vent oferirà un show cooking al Mercat de Plaça Catalunya.